Bon dia al dematí, dimecres 19 de gener de 2022. Un dia menys per l'estiu, un dia menys pel desconfinament, un dia menys pel toc de queda, un dia menys per... Un dia menys per moltes coses, 2 graus. Avui fa una mica més de caloreta. Bueno, igual és que són les 11. Clar, avui no he pogut gravar el vídeo abans, per què? Tinc els nanos confinats a casa, ja ho sabeu. I ara que estan a punt de desconfinar-se, han confinat totes les seves classes. Per tant, anem allargant una miqueta més. I anirem passant de confinament a confinament i tiro perquè me toca. El joc del confinament, el joc de l'oca, el joc de la Covid, que seria el joc de l'oca. I sempre és endavant, de Covid a Covid i tiro perquè me toqui. Puta merda de rima, però que si no, no tenia gràcia. Pues gravo el vídeo aquesta hora i el gravo a la cuina perquè els tinc per allà. Que si mits, que si jitsis, mits i jitsis, Mateixa escola, 2 eines. Bum, anem a fer les coses fàcils. Un mit per un jitsi per un altre. Contraseñas. Guardar todo en todos los sitios. Guardar todas las contraseñas en todos mis aparatos del mundo. Perquè si no ens tornem bojos. La sessió del Google, la del Jitsi, la del Moodle, després des d'aquest ordinador, no des de l'altre. Ui, se m'ha expirat la sessió. Ai, un moment, el micro que es para, que s'engega. Dia de la marmota, ja no me'n recordava d'això. Meravella, tot plegat. Em veieu així queixant-me perquè sóc negatiu. Fa uns dies hagués fet aquest vídeo en plan de conya perquè era positiu, però ara sóc negatiu. Ara se'm permet fer això. Puto dia de la marmota. La NASA, a casa semblava amb la NASA. Jo amb un ordinador, l'altre amb un altre ordinador, un altre amb un altre ordinador, una certa coincidència horària, una meravella. Una meravella. Només ens faltava llançar l'Apolo 14 a l'espai. Per quin Apolo passen ja? Apolo Creed. Puto referent, Rocky. I després penso Rocky i em ve la pel·lícula Yo hice a Roque, que em sembla que era de l'Esteso i del Pajares. Misma mierda són, que qui és l'Esteso i qui és el Pajares. És igual, això era com tipicoll. Que si t'ho deien ràpid, hòstia, et liaven, pues el mateix. Pajares Esteso, Esteso Pajares, qui és qui? Com els morancos, que són el mateix, no? O no, n'hi havia un dalt i un de... Va. Que al final, els funcionaris, que diu que els funcionaris que no treballin no cobraran, que ningú es posi nerviós, els que no exerceixen, els dels 60-65, aquells, els del Parlament, collons, els de la llicència per edat, que em fa molta gràcia això, llicència per edat, que al final el govern ha dit no, això de posar-los 3 anys, hòstia, ho hem reduït una mica però la gent es segueix queixant, ja m'estranya que la gent es queixi, no treballaven i durant 5 anys cobraven i ho hem canviat i ara hem fet que hòstia, es puguin reduir la jornada i cobrin un 90% del sou i només cobrin sense treballar 3 anys. Que raro que la gent es queixi. Pues al final han dit, no, saps què? Que no cobrin si no treballen. Pues mira, com un autònom. Al final, si no cobres, no treballes. Dies sin IVA, com el MediaMarkt. Els dies de Covid d'un autònom són els dies sin IVA, del MediaMarkt. Sin IVA i sin IRPF. Que, per cert, que aquesta notícia la van donar ahir a migdia, que no em dongueu notícies importants a migdia, que jo he gravat el vídeo i se'm desactualitza en un parell d'hores, que quan l'he acabat de posar a TikTok m'arriba una notícia al diari ara que els funcionaris no cobraran. Dic, collons, ara he de refer el vídeo. Se m'ha quedat desactualitzat en 2 hores. Massa ràpid aquest món. Buca. L'entorn buca. Sabeu l'entorn buca? Per qui no ho sàpiga, faré una metàfora futbolística. Un entorn buca és Dembélé. L'entorn buca és Dembélé. És volàtil, és incert, és complexa i és ambigu. Vivim un entorn Dembélé. Que després he trucat a la meva gestoria, perquè m'havien trucat ells, tot s'ha de dir, que m'havien reclamat les factures del trimestre, aquestes manies de les gestories i dels autònoms, de cada trimestre haver de pagar l'IRPF, i, bueno, doncs els hi he passat les meves factures de l'últim trimestre i després els he bloquejat el telèfon perquè no em poguessin tornar a trucar, perquè llavors és quan em truquen i em diuen que he de pagar una morterada, perquè cobro tants diners que llavors he de pagar molt. Déu sagrat. Els he trucat i dic, aprofitant la trucada a la gestoria, dic, escolteu, gestoria, dic, això de la llicència per edat dels funcionaris, m'ho podeu mirar si com a autònom tinc una cosa semblant? No m'han deixat ni acabar, semblant que ja estaven tirats per terra rient, suant, com els dibuixos de l'Arale. Els he tornat a trucar després per no sé què i encara reien. Els trucaré demà per veure si encara segueixen rient. Autònom, llicència per edat. Hòstia, els hi he alegrat el dia. Jo els hi he alegrat el dia, ja. Tu què tal el 2022, És la pregunta. Tu què tal el 2022? Resposta, soc autònom. Escalf. S'acaben totes les preguntes. No hi ha més preguntes, senyorida. Quan et diuen tu què tal el 2022, dius que ets autònom i et miren amb cara de... que almenys abans et deien, bueno, almenys hi ha salut. Ni això.
no hi ha ara. Bueno, sí, ara ja més o menys sí, però és que hem d'anar tibant molt, molt enllà, L'autònom, la salut, el Barça no guanya, i vas tibant i et queda fotre't un Frankfurt. Amb una mica de mostassa i una cerveseta, és el que et queda, 2022. Escalf. El divendres treuen el toc de queda. Jo no me'n recordava que hi era. Si us soc sincer, quan he llegit la notícia he pensat, hòstia, és veritat que hi havia el toc de queda, de 1 a 6. Quina tristesa per Déu entre positius, confinaments, merdes vàries. A mi, el toc de queda només m'afectaria si em diguessin no et pots aixecar a pixar a mitjanit. Això sí, a partir dels 50, jo els faig aquest any, no patiu, ja us ho aniré recordant, per si algú vol fer algun regalo, ja us passaré l'adreça de casa i tot això, número de compte per si em voleu fer ingressos, no em gireu un rebut, cabrons. I a mi m'afectaria el toc de queda si fos el toc de queda prostàtic, que seria no et pots aixecar a la nit a fer un pipi. Aquí em fotrien un problema algunes nits. Aquí, alguna nit, si bec un parell de vasos d'aigua abans d'anar a dormir, aquest toc de queda ja m'emprenyaria més. No, al llit. Problema, toc de queda prostàtic pels dels 50. La resta, podeu fer el que vulgueu amb els tocs de queda. L'EMA, que és un acrònim que significa EMA, no tinc ni idea i em fa mandra buscar-ho. Insisteix que no cal la quarta dosi per a tothom. Quarta dosi del vaccí. Recordeu, quarta dosi, la major part de vaccinats portem 3 dosis, Miguel Bosé i Djokovic 0, per tant, entre tots 1,5. Diu que només es posarà la quarta dosi als immunodeprimits i el requeriment és que portis la tercera, perquè si vas a posar-te la quarta amb la segona no te la posaran, i si vas amb la primera o vas amb cap, tampoc. Has de passar per la 1, la 2, la 3 i la 4. Són requeriments matemàtics. No pots tenir la quarta dosi si no en portes cap. Les 4 dosis de cop tampoc te les posaran, Això no és tampoc com un ibuprofè de dir, ui, porto 16 hores sense, me'n foto 4. No vale. Requeriment, condició sine qua non per tenir la quarta dosi, o ser immunodeprimit, o sobretot tenir la tercera. De la segona a la quarta no es pot passar, a no ser que sigui un món quàntic. Allà pots passar i pots fotre el que et passi pels collons. Acabo de llegir que hi ha 11 milions de pobres a Espanya, hi ha 40 i pico milions de persones, 11 milions, una de cada 4, d'aquí poc hi haurà més pobres que gent, i arribarà un dia que hi haurà 50 milions de pobres i 45 milions de persones. Volia fer conya i no em sortia, no dono crèdit, com els bancs, els pobres, que tampoc els hi donen, i ja està, hasta aquí la meva aportació a la notícia. Cobrirà un alberg per a toxicòmens a Barcelona. Diu, l'alberg per a toxicòmens obrirà davant d'una escola i l'Ajuntament diu a les famílies que no hi ha risc i que no s'han de preocupar. Afegeixo jo, que són bons nens, la majoria, que els toxicòmens poden estar tranquils, que de vegades a l'hora del pati hi ha follon i poder no els deixaran dormir, que llavors poder sí, que també hi ha alguns nanos que són xungos. Com? Sé que no portaran problemes. Els toxicòmens cap a l'escola. Collons, jo em pensava que els problemes els tindrien els toxicòmens de l'alberg amb els de l'escola. Davant d'una escola jo no voldria viure ni regalau. Em dones a triar entre un alberg de toxicòmens i una escola i t'ho trio fàcil, O sigui, voleu dir que els problemes, que estiguessin tranquils els pares de l'escola. Vale, jo pensava que pobres toxicòmens que estan allà davant d'una escola, pati, adolescents, hormones, no sé... No, era al revés, perdoneu, m'he equivocat. Però com que no queden clars els titulars, em lio. Que als anys 80 també hi havia, No hi havia albergs de toxicòmens, els toxicòmens es deien drogadictes, no es deien tampoc drogadictes amb 2 Ds, que això podria servir pel paraulògic. En general, als anys 80 era gent que anava amb xandall, gran, desconjuntat, de vegades amb sabates, amb les dents justes per no morir, de colors sospitosos dins del Pantone, i que regalaven xutxes o cromos de futbol. Niño, tiene una xuche. Per què en castellà? Quan surt? No, és la quota del 25%. S'ha escaigut que el toxicòmen era castellà. Podria ser neozelandès. Tienes una xuche, niño, quieres unos cromos de futbol? No tots els que regalaven xutxes ni cromos de futbol eren toxicòmens ni drogadictes, que també hi havia pederastes. No fotem ara, no els fotem tots en el mateix sac. Home, doncs ara la cosa ha canviat a millor. Els que hem sobreviscut als anys 80 tenim la pell molt dura. Guaita la pell, com sona. Pell dura. Déu sagrat. La Sagrada Família, que se li ha apagat la llum, que només havien demanat permís com si fos una llum de Nadal. Tanta cagarela i tanta grua i tanta merda, i només era com l'arbre de Nadal de casa, demanant permís. Ara hauran de renovar el permís i pagar un extra, que a més queda molt amunt aquella llum. Que on està l'interruptor? Que ha d'anar algú a engegar-la? Connecta-ho a l'Alexa.
amb una app o per wifi, que estiguis a casa. Alexa, enciende la luz de la Sagrada Família. A veure, vaig a dir-li a casa. Alexa, enciende la luz de la Sagrada Familia. Lo siento, no he encontrado ningún grupo o dispositivo llamado Luz Familia. No hi ha la Sagrada Família, l'haurem de posar. Que algun dia ho faré i engegaré la llum de la Sagrada Família des de casa, que m'ho veig a venir, que anem bojos amb l'Alexa a casa. La campanya del bo de lloguer pels joves, aquests joves que cobren menys de 24.000 euros, 250 euros al mes per pagar el lloguer, la campanya del bo del lloguer és una foto del Clint Eastwood a la pel·lícula de Sergio Leone de El bo, el lleig i el dolent. I surt el Clint Eastwood i a sota el bo del lloguer. No és, però podria ser. Y se acabó lo que se daba. Se acabó lo que se daba. Esto es lo que hay. Así es la realidad y así os la hemos contado. Com el puto Carrascal. Aquest senyor és viu o és mort? Bueno, a otra cosa. Aneu a treballar una mica. Vinga, va. Adéu, Dios. És esta nit.